Bueno, sobretot jo crec que una motivació extra. Realment les vegades que hem jugat al Spotify Camp Nou ha estat una de les millors experiències a nivell futbolístic. I realment tenir l'opció de jugar aquí a un estadi olímpic, l'estadi del primer equip masculí, sabent que hi haurà molta gent, serà un dia especial per tot l'aficionat que pugui venir a l'estadi, per les jugadores, per l'estaf. Serà un gran dia i el que volem és estar a l'alçada per guanyar el partit. Bueno, és un equip que a nivell defensiu és un equip que amb dificultats, el trobes amb dificultats sobretot als inicis de joc perquè acumula o intenta prioritzar que no puguis jugar molta estona per dins i jugadores amb qualitat per poder transitar, jugadores amb qualitat en situacions d'1 contra 1 i jugadores amb qualitat també als últims metres, a l'àrea pròpia i a l'àrea rival. És un equip que coneixem molt bé, que ha tingut incorporacions, que cada vegada està a un nivell competitiu molt més alt. Ho vam poder veure el partit contra el Chelsea, que va empatar contra un semifinalista de Champions. Doncs crec que serà un partit molt atractiu, un partit difícil, però amb la intenció de guanyar. Sí, és un dels objectius a nivell de Champions, posar-nos on volem estar, i a la Lliga igual, perquè sabem que ara mateix estem a 3 punts i si guanyem ens posem a 6. La nostra idea és ampliar la distància amb el segon classificat. Ara mateix és el Real Madrid i hem de donar la nostra millor versió competitiva. Sabem que és un partit decisiu per tota la temporada, perquè som dos equips que ens deixem molt pocs punts al llarg de tota la temporada i hem d'estar bé, hem d'estar fines, hem d'estar amb la intensitat que toca, amb el nivell d'exigència que toca aquest tipus de partit, i entendre que durant els 90 minuts hem d'estar a un nivell competitiu molt molt alt per tenir opcions de guanyar, per crear més ocasions que el rival, per mereixer la victòria i evidentment per donar-li una alegria també a l'afició.